Bàsicament, nosaltres només una cosa, poder era un prec, una proposta, una idea en relació a això de les gosseres. Si fixen els consellers, nosaltres no hem dit res a nivell públic en cap moment, no hem dit res fins ara, però poder el que seria interessant per part del Consell i per part de tota la situació que hem viscut ara i sobretot ara que hi ha un canvi de gestió en aquest cas, poder seria el moment de plantejar-se de fer algun tipus d'auditoria, de mirar què s'ha fet fins ara, què s'ha fet bé, què no s'ha fet suficientment bé, i poder plantejar a partir d'ara doncs, que es puguin esmenar això. Més enllà d'aquesta idea de conflictivitat que hem vist, no? Sobretot a la premsa, pel que fa al concurs de gestió, que com molt bé ha explicat l'Eva com a secretària, en aquest cas doncs, hi ha hagut un cas de defecte de fons i forma reiterada, no? Fins a 13 vegades el fet de no donar els suficientment passos com per poder accedir en aquest concurs, o que sí que ha aparegut ha sigut tota una sèrie d'imatges o tota una sèrie d'històries que entenc que, en certa manera, hi havia com també un altre defecte de fons i forma al llarg del temps del que era la situació de les gosseres. En aquest cas sí que recordar o donar vàlua en el sentit de que fa poc ja de si no ha sigut en aquest últim ple, va ser en l'anterior, sí que va haver-hi una aportació important, una modificació de crèdit que anava en aquest sentit, no? Però en tot cas poder seria el moment de poder fer aquest tipus d'auditoria o de poder mirar exactament què s'ha fet bé, què no s'ha fet bé per poder blindar el Consell davant de la gestió que s'ha fet o per poder millorar la gestió del Consell de cara més endavant en aquest aspecte. Simplement això, com a proposta o com a idea. Gràcies. Gràcies. Senyor Josep Guix. Sí, d'acord, potser també amb el conseller de la CUP també penso que és interessant o hem demanat moltes vegades en les reunions del SIGMA que hi hagi això, hi ha unes millores a les gosseres, es va posar en vot a favor en tot cas d'aquestes inversions que s'han de fer en les gosseres de comarcals de la Garrotxa i en tot cas aquí sí que doncs, tot el que sigui millorar, doncs perfecte. El que li volia preguntar és president, és quina previsió té el Consell Comarcal per donar sortida al decret 2020 que regula el treball des de casa amb els funcionaris de les administracions públiques i com el Consell Comarcal vol començar a reorganitzar les tasques dels funcionaris o del personal laboral que té el Consell perquè hi hagi més presència de personal en el Consell, perquè pensem que això és molt important pels usuaris i pels ajuntaments que reclamen doncs, els serveis del Consell. Per tant, demanaríem ja que la gent es incorporant i que es pogués desenvolupar les tasques administratives des de la casa mateix, des del Consell Comarcal. Gràcies. Gràcies. El senyor Miquel Reverter. Bé, jo tinc per una estona, però vull dir, jo bàsicament dic que, primer de tot, quan parlem del tema de les gosseres, doncs m'ha semblat molt bé sempre i he escoltat molt bé doncs, les explicacions que se'ns ha donat des del Consell Comarcal, però també m'interessava molt escoltar la versió de l'entitat que gestionava aquest servei comarcal i un servei que, diguéssim, que el paguem entre tots els ajuntaments de la comarca. Jo digué, per nosaltres és un tema important, un tema que hi volem dedicar una estona. Tenim bastantes preguntes. Jo entenc que per temps poder no es podran respondre, per temps no s'han pogut presentar per escrit. Sí que demanaria que aquestes preguntes que ho haguessin de constar en acte, l'equip de govern doncs pogués, encara que no estiguin presentades en forma per escrit, doncs de que entenc que ara no pugui respondre aquestes 13 preguntes que tinc, però que sí es mostra doncs, partidari de poder respondre encara que sigui en un altre moment, perquè entendria que respondre 13 preguntes poder tampoc en aquest moment doncs, tindríeu doncs, la resposta a partir-ne aquí en el ple, no? Perquè són, jo crec que són preguntes algunes complicades, però que ens hem plantejat un cop vist tots els fets que han pogut passar, no? Jo, per posar uns antecedents molt ràpids,
fer un parell de qüestions prèvies, que seria que, com tots sabeu, els ajuntaments de la comarca tenen delegats la competència de recollida d'animals. Aquest servei té un cost per als ajuntaments que dèiem ara d'uns 230 i escaig mil d'euros, que està finançat de manera proporcional segons per tots els municipis, segons habitants i segons dimensió de cada municipi. Quan un ajuntament decideix de delegar aquestes funcions a un ens supramunicipal i per allò de l'economia col·laborativa, el que espera és que el servei funcioni. Per tots és sabut que aquest servei ha estat queixa per part de la majoria d'ajuntaments pel seu mal funcionament. Diverses vegades, en aquest mateix ple o en el marc del Consell d'Alcaldia, s'han fet arribar aquestes queixes. La resposta per part del Consell ha estat sempre doncs, que bueno, hi havia unes instal·lacions que eren bastant velles, que hi havia sobrepoblació d'animals i que l'entitat que gestionava el servei treballava amb voluntaris. L'any 2017 es planteja al Consell d'Alcaldies que el servei, que és deficitari i s'acorda amb els ajuntaments pujar l'aportació econòmica per tal de buscar l'equilibri econòmic de la gestió i així millorar-lo. Després d'aquesta puja econòmica, el servei segueix sense millorar i la resposta del SIGMA és que hi ha previst una inversió, un projecte molt gran, que és molt necessari, que estem d'acord i que és molt necessari, que aquest 21 ja s'invertiran uns 180.000 euros per millorar el tema de les gosseres, que també es farà una nova licitació i que en aquesta es contemplarà el cost real del servei i que, per tant, tot millorarà. Per tant, com a municipis, tots contents perquè per fi es posa fil a l'agulla a un problema que fa molts anys que dura. Però un cop veus la realitat, i ara parlo doncs, de la visita que es va poder fer dimarts, que vaig trobar a faltar moltes alcaldies i molts municipis, perquè és un servei que recordo que és comarcal, però que paguem entre tots els ajuntaments, ens trobem una situació molt diferent. L'antic conveni o la concessió que hi havia fins ara, diguéssim, fes que el manteniment de les instal·lacions anés al càrrec del Consell. L'adjudicatari rebia uns 130.000 euros més IVA i degut a això, doncs, bueno, ara ens plantegem diverses qüestions. Jo, si us sembla, per no ser pesat, les faré directament i si l'equip de govern les vol respondre, doncs ho agrairé i si no, doncs, els emplacem que es puguin respondre més endavant. La primera pregunta que faríem seria quina quantitat de diners el Consell ha destinat al manteniment de les instal·lacions els últims 4 anys. La segona pregunta seria si estan liquidades a dia avui totes les factures presentades per l'adjudicatari en concepte de gestió de servei. La tercera pregunta seria quin control de manteniment de les instal·lacions té el SIGMA, si en els darrers 3 anys s'han fet dues visites per part dels tècnics del SIGMA, la primera l'any 2018, on va haver-hi la visita d'un tècnic amb el gestor d'una empresa que doncs, futurament s'ha presentat en una licitació, i l'altra al març de l'any passat, a veure si hi havia si el temporal Glòria havia fet alguna destrossa. Repetim, vull dir que en 3 anys només dos tècnics han visitat aquestes instal·lacions. S'ha fet seguiment de la gestió? Una gestió que ha permès que l'entitat que gestionava aquest servei perdi forces diners anualment i que al final les ha hagut de posar a la seva butxaca i que ja degut a la sobrepoblació dels animals i el lamentable estat de les instal·lacions ha hagut de fer front a despeses que no li pertocaven. Més preguntes. El Consell Comarcal serà responsable civil subsidiari del deute que arrossega Terra Viva provocat per la gestió del servei? O, per exemple, durant aquests anys, aquest dèficit en les infraestructures ha cronificat un problema amb els gats de carrer. Actualment, aquesta problemàtica ja és molt més greu que la recollida de gossos. Amb la nova adjudicació es contemplen 300 esterilitzacions a l'any per a tots els municipis, exclòs Olot. Això vol dir que els municipis ja no haurem de dedicar hores de la brigada i de voluntaris per fer aquestes esterilitzacions? L'empresa adjudicatària farà aquesta recollida i esterilització? En condicions normals no ens preocuparíem pel plec tècnic. Nosaltres no ens posarem en qüestions del plec degut a que, doncs, escolta'm, la secretària ha explicat perfectament el que ha passat i, per tant, no entrarem en el procediment. El que sí que ens creien dubtes de que, degut a com s'ha gestionat aquest servei aquests últims anys, ens generen preguntes al plec tècnic, val? Com per exemple sobre el destí dels animals recollits i a l'entrada de l'instal·lació comarcal, si aquest llibre de registre, que entenem que va registrant tot el que passa a l'animal des de que la recollida fins que bé surt és adoptat
o es mor o se li practica l'eutanàsia, si aquest és un registre que és d'accés públic i transparent, si es controla de forma acurada i constant per part del Consell Comarcal. O, per exemple, una altra pregunta de la clàusula 13.1 sobre l'eutanàsia i el mort d'un animal a les instal·lacions, com es controla el tema de les eutanàsies? El servei veterinari que acredita l'eutanàsia és el de la pròpia empresa responsable de les instal·lacions? Si és així, ens preguntem si no seria millor que hi hagués un informe favorable, almenys per part d'un veterinari extern independent, enviat pel propi Consell Comarcal, abans de procedir a una eutanàsia. I així no s'hauria de comptar amb el vistiplau d'algun tècnic i el veterinari enviat pel Consell. O pregunta 3, sobre la localització o propietari d'un animal i retorn de l'animal recollit. Es pren alguna mesura legal contra el propietari d'un animal correctament identificat que no recuperi el seu animal? A la visita de l'altre dia ens van explicar, per exemple, que en aquesta gossera hi ha 8 gossos, que són gossos comissats, gossos que tenen una despesa diària des de fa molt de temps. Aquests 8 gossos, 7 són de l'Ajuntament, 7 són d'Olot i un és de Castellfollit, però diguéssim que, segons tinc entès, aquests gossos que estan comissats, les despeses de manteniment van a càrrec del propietari, via l'Ajuntament, i això tampoc s'ha fet. Això ha generat un deute encara més gran en el que seria la gestió del centre. Jo, en definitiva, n'hi hauria alguna més, però les principals eren aquestes. Jo el que em pregunto és com s'ha deixat, diguéssim, podrir per dir alguna cosa tot aquest tema. Algú havia de posar ordre en aquesta gestió. Escolta'm, si l'entitat gestora fins ara creu que s'han vulnerat els seus drets, els seus drets, diguéssim, en el concurs, doncs, tot el dret d'instar a recórrer instàncies judicials, però jo crec que aquí hi ha una responsabilitat per part del Consell Comarcal, inclús algun incompliment de contracte, que veiem que no entenem, per exemple, per què l'Associació Terra Viva no hagués pogut, diguéssim, denunciar aquest contracte per incompliment. Si entenem que no ho ha fet és perquè ha posat per endavant, diguéssim, la salut d'aquests animals i que estiguin el més ben cuidats possibles, perquè si no, no s'entén que aquest contracte no s'hagi denunciat abans. Per acabar, i com he dit abans, ens hauria agradat que els alcaldes haguessin entrat a la visita, haguessin estat a la visita de les instal·lacions comarcals. És un servei que paguem entre tots. I un prec final, que crec que com a consellers i com a càrrecs electes dels nostres municipis hem de fer una reflexió. Si el servei de recollida d'animals no ha funcionat prou bé correctament, potser és una mica per la deixadesa de les nostres funcions. I disculpeu tot el rotllo que us he fotut. Senyor Miquel Reverter, jo entenc que ens agradaria o volia que entrés les preguntes per escrit. Ens trobarem tots plegats per parlar aquest tema. Ens trobarem com a Consell d'Alcaldies per parlar. Vostè sap que és un tema que posem sempre sobre la taula i se n'ha parlat i que durarà molt. I ens anirà bé que puguem explicar tots aquests punts. Escolti, que si hi ha coses que, hi ha alguna cosa que tenim culpa, doncs l'hem d'assumir, però hi ha moltes coses que tenen una explicació i em penso que s'ha de posar endavant. Dir-los que avui Terra Viva ha entrat un recurs contra l'adjudicació. De moment esperarem la resolució del jutge i que sigui el jutge que decideixi a veure si s'ha fet bé o no s'ha fet bé. Nosaltres no tenim contra que contra Terra Viva, al contrari, vull dir, ha anat d'aquesta manera i ha anat aquí. També és curiós que després de 9 anys, vull dir, ara tota la deixadesa que hi ha aquí surti ara en el moment que ens han portat el concurs. I que de veritat, que hem parlat de Terra Viva i hem estat oberts amb ells, amb voluntaris que han vingut a Terra Viva per informar-se, hem anat informant a tothom. Per tant, que ara amb vostès també n'hem parlat alguna vegada i també havia quedat sobre la taula, però és que ara, a través del que diu el senyor Riera, que hem fet alguna reunió i la proposarem per parlar-ne tots plegats, explicar tal com estan les coses. Només faltaria, no hem d'amagar res aquí. Vull dir que us convocarem a tots per parlar de tots aquests temes i sí que li agrairia al senyor Reverter que ens entri per escrit aquestes preguntes que els contestarem totes.
Jo li agraeixo, president. O sigui, jo entenc que o sigui, està molt bé que en puguem parlar en el Consell d'Alcaldies, però sí que el que demanava, i que li agraeixo, que puguem entrar aquestes preguntes per escrit i que es puguin respondre quan sigui l'hora. Li respondrem les preguntes, però a més ens trobarem tots plegats per parlar del tema. I de veritat, tothom que ha vingut, que ha volgut escoltar la versió, diguéssim, des del Consell Comarcal, se l'ha atès, només faltaria. I a la gent de Terra Viva igualment, hem estat reunits moltes vegades. Ells saben que s'ha arribat aquí perquè s'ha arribat aquí, perquè ho fallo en el seu moment a l'hora de presentar-ho. Ells han entrat recurs, que sigui un jutge ara que decideixin, si creu que les coses s'han fet malament, escolta, es torna a començar de nou i ja està. Només faltaria. Nosaltres el que hem fet aquí ha sigut seguir el tema jurídic que havíem de seguir de la manera que han anat totes les coses. President, no he posat en moment cap dubte, el tema jurídic està impol·lut, això està claríssim. Vull dir, aquí hi havia una altra sèrie de preguntes, més de gestió i preguntes que ens hem fet de com s'ha gestionat el servei durant aquests 9 anys. Vull dir, ja està, per això hem fet aquesta bateria de preguntes i agraït que es pugui tractar on sigui. Sí que li demanaré això, que ens puguin respondre en ple perquè consti en acta i tot plegat, doncs perquè quedi constància de tot això. Jo crec que així ho farem, això és igual com la gestió dels números que ha explicat en Jordi, ens els passen cada any a tots els alcaldes tota la manera, la gasto que ha anat, el que passa que tornarem a sentar-nos a tots i tornarem a parlar del tema. Però primer ens reunirem amb vostès, amb les preguntes que facin, i convidarem els grups de la CUP i del Partit Socialista, doncs perquè tots plegats estarem aquí per contestar les preguntes.